sols, l'Olivia. I avui farem una classe de 10 minuts molt curteta, just per quan et despertes al matí, per despertar el nostre cos i sobretot la nostra part del core, la zona abdominal. Per tant, comencem. Començarem primer en postura fàcil, tancarem un momentet els ulls, simplement per prendre consciència del nostre cos. Ens fixarem en la respiració. Notarem com estem aquest matí. Nota com està la teva esquena, les teves cames. Farem un parell de respiracions ben profundes. Obrirem els ulls i començarem movent el coll. Farem uns quants cercles, a poc a poquet, cap a un costat. Donant tot el cercle, donant espai. Agafant aire quan anem per dalt, deixant anar quan baixem. Quan tornem a baix canviarem el sentit, simplement per despertar, a poc a poquet. Fixa't bé en la respiració mentre fas l'exercici. Ens quedarem mirant endavant, farem un cercle petitó, petitó, fins a arribar davant de tot. I començarem amb les espatlles endarrere, agafant aire, deixant anar. Despertant-nos. A poc a poquet. Segurament hi haurà tensió a l'esquena. Ves amb cura. I ens aixecarem. Començarem al principi de l'esterilla. Farem una salutació al sol una miqueta canviada. Agafem aire, pugem els braços. El deixem anar, baixem cap a baix. Aneu a portar els peus enrere, anirem a fer una planxa i ens mantindrem a la planxa per 1, 2, bé respirant i apretant l'abdominal. Hi ha 3, 4, apreta bé els glutis i 5. I ficarem els genolls a terra. Ens mantindrem amb els genolls a terra per 1. Continuem apretant, no ens fundim aquí, sinó que anem amb 1, 2. Fixa't sobretot a la zona de les escàpules. 3, que estiguin ben col·locades. 4 i 5. I des d'aquí pujarem. Posarem un altre cop a la planxa, portarem el gluti amunt i anirem pujant cap a damunt el triangle. Segurament és el primer del dia, per tant, fem-ho amb molta cura. I intentem que mirem una mica sobre la postura. Flexionem una cama, estirem l'altra. Sempre portant atenció, molta atenció, portar els isquions cap al cel i l'abdomen endintre i apretant. Bé. Molt bé. Tornarem a la planxa. Baixarem a baix amb les mans. Recorda't, xaturant cap al terra. Et quedes al terra, et prepares i fas el gos que mira cap amunt. Allargant-te bé. Recorda apretar fora aquí. I al deixar tornes cap al triangle. I anirem caminant a poc a poquet, fins a davant de tota l'esterilla. I des d'aquí flexionant una miqueta els genolls anirem pujant amb l'esquena rodoneta, rodoneta. I tornarem amunt, agafarem aire. I al deixar anar baixarem. Anirem endarrere, aquesta vegada anirà a l'esquerra primer, al dret després. I estarem a la planxa, l'altra vegada ens quedem aquí 1. Respirant 2. Recorda't, les espatlles 3. No et vagis a davall. 4. I 5, genolls a terra. Ens mantenim aquí 1. Continuem amb les espatlles, ben col·locades, 2. Vigila les escàpules, 3. I a darrere les cames una miqueta més endarrere. 4. Mantén-te, 5. I des d'aquí pugem cap al triangle. Des de la planxa, va pujant el gluti amunt, cap al triangle, allarga't. Tornarem a moure'ns una miqueta, respirant. Notant les nostres cames, com es van estirant molt a poquet.
planxa. Des d'aquí baixarem xaturrament amb el terra, ens quedarem al terra, per tant, cap avall. Prepara bé les mans, el pubis ben fora a la terra i puges amunt, fent aire. I a l'aixada tornes cap al triangle. Respira 15 segons. Nota el teu cos, com va pujant el gluti cap al cel, els isquions van amunt, les cames s'allarguen. I caminem. Endavant. I pugem a poc a poquet. I ens anem a posar a la postura de la cadira. Ens anem a seure com si hi hagués una cadira darrere teu. Primerament les cames col·locarem ben col·locades, l'abdomen està en dintre i pujarem els braços en amunt. Ens quedarem aquí per un. Recorda't aquí d'apretar gluti, apretar abdomen 2, amb els braços en amunt 3, vigila les espatlles 4 i 5, i des d'aquí baixarem avall. Glutis al terra i ens anirem estirant darrere. Així, agafem aire aquí. I el deixem tornarem. 1. Com si volguéssim pujar. 2. Agafes aire aquí i deixes anar com si volguessis pujar. 3, abdomen en dintre. I 4. Agafes aire i deixes anar. 5. Et quedes a darrere i puges les cames en amunt. I tornarem a fer el mateix, agafem aire. I el deixem anar. 1. I 2. Puja, puja, puja. Apreta fort. 3. I 4. Apreta els glutis també. I 5. Ens quedem per darrere i baixarem les cames i baixarem i pujarem. 1. I baixem amb 1. 2, 3 i pugem amunt. I 1, 2, 3 i 1, 3 i 1, 2, 3, 4 pugem. I 1, 2, 3 i 5 pugem. Anem ara a agafar-nos per sota, anem a fer uns balancins. Balancins. Fins a tornar a pujar. I ens quedarem a la cadira. Allarga't aquí. Torna't a quedar, recorda, recull aquí, recull tot l'abdomen, recull el gluti també, allarga, agafem aire aquí. I el deixem tornem a baixar. I ens en tornem endarrere, i tornem a allargar els braços, agafem aire. I el deixem anar. Anem a pujar, fent força amb l'abdomen, ben fort. 1. Endarrere, i pugem. 2. Agafem aire i deixem anar. Allarguem el cap. 3. Agafem aire, deixem anar. 4. I a l'última. 5. Posem els braços al terra i allarguem les cames en amunt. I farem uns petits rebots, fent molta força amb el cor aquí, amb la zona abdominal. Agafarem aire, la deixem anar, pugem amunt. 1. Pugem els glutis. 2. I 3. Les mans ben enganxades. 4. Ben separades de les orelles i les espatlles. 5. 6, arribarem fins a 10, 7, 8, 9, força aquí, i 10. Baixem una cama. Agafem aire i deixem anar. 1, 2, i 3, i 4, fins a 10, i 5, apretant fort, i 6, respiració de costelles, 7, apretant abdomen, 8, 9 i 10. Tornarem a baixar. Aquesta vegada 1 i pugem una mica. I 2. I 3. Agafa aire a baixar. Deixa'l pujar. I 4. I 5. Ja comença a cremar. I 6. I 7. I 8. I 9. I 10. Ens agafem els dos genolls i ens fem uns balancins, relaxem l'abdomen. Molt bé, hem aconseguit ja molta cosa. I tornarem. Farem uns quants balancins. 1, 2, el tercer pugem. I tornem cap a la cadira. Allarga't a la cadira, recorda l'abdomen, recorda el gluti, agafa aire. I el deixa anar. Pugem. Respirem un segon. Porta les teves mans a la zona del coll, a la zona abdominal. Tanca els ulls i sent la respiració.
I vas calmant el teu cor. Comences el dia amb energia. I obre els ulls. I tornem. Salutació al sol. Agafem aire. El deixarem. Des d'aquí anirem endarrere. Baixarem directament des de la planxa. Anem cap al terra, chaturanga. Posem les mans endarrere. Fem el escamina cap amunt, allargant-nos. Fem força amb el puix. I el deixem anar pugem. Anem estirant-nos. Anem a mirar entremig de les mans i farem un salt, si és possible. Si no, un pas. Des d'aquí pujarem a poquet. I tornarem a fer mai a dalt. El deixem. Peu esquerra enrere. Baixem cap a baix. Ens preparem. Amb una escamina cap amunt. I deixem anar cap a la nuca. Allarga l'esquena, allarga les cames. Mirem entremig de les mans i tornarem a fer aquest salt. I ens quedarem a baix. Ens estirem a terra. Relaxem uns segons. Tanquem els ulls. Tornem a observar el nostre cos, ple d'energia. Respirem. Tornem a centrar la respiració. Busca aquell punt que notes, que fa servir més. Observa. Calma la respiració suau. A poc a poc anem movent dins dels peus, dins de les mans. Engirem cap a un costat. Continua amb els ulls tancats. Sentim el cos. I ara si anem obrint els ulls i ens anem aixecant. Ens anem assentant, postura fàcil, si vols pots fer servir un bloc. Col·loca't ben assentat. Col·loquem bé el bloc si vols. Tornem a deixar les mans sobre les cuixes, tancarem els ulls aquí. I pensarem en el nostre dia, com una pàgina en blanc. Pensant tot allò que volem que ens passi, totes les coses positives. Mirem els ulls, que tingueu un bon dia.